Club Esportiu Europa. L'Europa va jugar 3 temporades a Primera Divisió. L'Europa és un altre dels clubs històrics de Catalunya i, sobretot, de Barcelona. Fundat en 1907, va viure la seva millor època als anys 20, convertint-se en un dels 10 clubs fundadors de la Lliga, disputant les 3 primeres temporades. Entre 1928 i 1931 i jugant una final de Copa del Rei que va perdre davant de l'Atlètic de Bilbao. Gimnàstic de Tarragona. El Club Gimnàstic de Tarragona va néixer l'1 de març de 1886, però la seva secció de futbol no veuria la llum fins al 1914. Ha estat 4 temporades a Primera Divisió. El Nàstic es va estrenar a Primera Divisió la temporada 48 i va baixar al 50. Va jugar la seva última temporada a la Lliga l'any 2006-2007 després de 56 anys sense estar a la màxima categoria del futbol espanyol. Futbol Club Barcelona. El Barça no ha baixat mai de Primera Divisió. Porta a la Lliga des de la fundació del campionat al 1929. És amb Atlètic i Reial Madrid l'única institució que no ha jugat a segona després de perdre la categoria. Tot i que és cert que gairebé ho va fer la temporada 33-34, quan després d'una pèssima temporada, els blaugranes van quedar penúltims. Tant el Barça com l'Arenas de Gatxú havien de descendir, però, al final de la competició la Federació Espanyola de Futbol va decidir ampliar la Primera Divisió a 12 equips. De manera que al final no van baixar cap dels dos clubs. Club Deportivo Condal. El Condal va jugar una temporada a Primera Divisió. Fundat el 1934 pels treballadors de la fàbrica l'Espanya Industrial. Va iniciar el seu camí sota el nom de la secció esportiva de l'Espanya Industrial i va començar a jugar federat el 1943. Poc després, es va convertir al filial del Barça fins que el 1953 va topar que, per la condició de ser el segon equip de l'entitat blaugrana, no va poder pujar a Primera Divisió. Davant aquest obstacle el 1956, el Club Deportivo Espanya Industrial es va independitzar del Barça i va canviar el seu nom pel de Club Deportivo Condal per poder disputar un nou play-off i tenir l'oportunitat d'ascendir a Primera Divisió. La qual cosa va aconseguir. Només va romandre una campanya. El 1970 es va fusionar amb un altre filial barcelonista anomenat Atlètic Catalunya, que llavors cohabitava a tercera amb el Condal, per donar pas a un únic equip batejat com a Barça Atlètic. El que avui coneixem com a Barça B. Centre d'Esports Sabadell Futbol Club. Fundat l'11 de desembre de 1903. Ha militat 14 temporades a la Primera Divisió. Aconseguirien ascendir per primera vegada a Primera Divisió a la temporada 42-43, on es mantindrien fins a la 48-49. Tornarien a pujar al 1966 fins al 72. Van pujar per última vegada al 87 i van baixar al 88. Reial Club Esportiu Espanyol. Tot i que els seus orígens daten de l'any 1900, sota la denominació de Societat Espanyola de Futbol. Va ser establert oficialment com a club de futbol a Cornellà el 28 de febrer de 1909 després d'una reestructuració de diversos clubs esportius sota el nom de Club Esportiu Espanyol. És un altre dels clàssics del futbol espanyol. Tant és així que és un dels equips amb més temporades a primera. 87 temporades. És un dels equips fundadors de la Lliga Espanyola. Unió Esportiva Lleida. L'equip va ser fundat el 1939. El club va jugar 2 vegades a primera i mai no es va poder mantenir. El seu debut va ser la temporada 50-51 on van acabar coers. I van tornar a l'any 93-94, quedant en penúltima posició. A causa dels seus grans deutes, es va decretar la seva desaparició i la venda de la seva plaça a Segona B. El seu substitut
és el Club Lleida Esportiu. Girona Futbol Club. Fundat el 23 de juliol de 1930. El Girona és l'últim dels clubs catalans que va assolir la màxima categoria i compta de moment amb un total de 3 temporades. El primer ascens a primera va ser la temporada 17-18 després de diversos intents fallits d'arribar a la categoria d'O. Va baixar a segona després de la disputa de la 18-19. I va tornar a pujar a la 20-21.